Encara no portes la ciutat de Girona a la teva butxaca? Doncs si tens un smartphone o mòbil intel·ligent, ja et pots descarregar la nova aplicació Girona In, que et permetrà estar informat de tot el que necessites saber de la ciutat. A través d'un menú principal, el ciutadà o turista pot seleccionar entre les opcions de turisme, compres, cultura, agenda, menjar i beure, transport, on dormir, serveis, salut, rutes i emergències. L'aplicació, que representa un pas més endavant per convertir Girona en una Smart City o ciutat intel·ligent, permet d'aquesta manera obtenir tota la informació necessària en un instant i allà on siguis. A més, i gràcies a la geolocalització, la nova eina t'informarà de la distància real entre la teva ubicació i el restaurant, botiga de roba, equipament cultural o línia d'autobús, per exemple, que hagis seleccionat. L'aplicació és, per tant, una nova eina amb un ampli ventall d'opcions d'ús comercial que els establiments de la ciutat tenen a la seva disposició per realitzar promocions i regals. Girona In està disponible des d'aquest 23 d'abril amb Android i a partir de temps de flors amb sistema Apple i la seva descàrrega és totalment lliure. Així que a partir d'ara ja ho saps, posa't la ciutat a la butxaca amb Girona In.